Alguns dels joves, l'any 1987, van fundar La Bambolina Negra, que es va estrenar amb l'òpera rock Jesucrist Superstar. Paral·lelament, aquesta companyia va assumir la direcció de l'Estel de Natzaret. El funcionament de tants grups va posar de manifest la necessitat de nous espais per acollir les seves activitats. Per aquest motiu, a finals dels anys 80 es va enderrocar el cafetí i es va construir un nou edifici amb entrada pel carrer Pare Miquel de Sarrià número 8, inaugurat el 19 de setembre del 1991. Des de llavors, el centre es compon de dos edificis units per un pati interior envoltat de cases on es troba el teatre. Una denúncia d'una veïna per excés de soroll porta al seu tancament temporal l'any 2001. Immediatament, usuaris i veïns es mobilitzen en una campanya a favor de la reobertura. Finalment, el 22 de desembre del mateix any, s'aconsegueix que el teatre torni a obrir les portes. Es va poder representar l'Estel i es va mantenir la tradició.